N'hi ha de màgiques i de terror. N'hi ha que les passem en blanc, estudiant, fent l'amor o fent pa, bevent, ballant. N'hi ha de lluna plena, de Reis i de Sant Joan. I n'hi ha que les passem dormint com troncs i les omplim de somnis o de malsons. Aquesta d'avui només és una altra nit a la Terra. El convidat d'aquesta nit a la Terra coneix Barcelona com ningú. Ha posat en escena esdeveniments cabdals de la nostra història recent per a espectadors de tot el món, però també ha mostrat aspectes i racons de la ciutat desconeguts pels que hi vivim. Ho ha fet com a director d'aquesta televisió en el seu període més brillant, amb una proposta innovadora entre 1997 i 2003. I ha rodat llargmetratges com Antàrtida i Salvador i documentals com Barcelona, La Rosa de Foc, en tots els formats possibles, en cinema, vídeo i 3D. I ha dirigit events com la inauguració i la clausura dels Jocs Olímpics de 1992 i fins i tot una òpera dedicada a Gaudí. Actualment està rodant Nit i Dia, una sèrie de televisió per TV3. Benvingut a Nit a la Terra, Manel Huerga. Hola, bona nit, David. Variacions Gold, el documental dedicat al pianista Glenn Gould, o a la banda sonora d'Antàrtida, per la qual vas poder comptar amb John Cale, perquè fes la banda sonora. La música, tu creus que ens fa veure les coses d'una altra manera? Llegim, canviem el que veiem a través de... Si pel mig hi ha música? El cine, des d'un punt de vista narratiu, funciona com la música, també, no? I és un tobogán, és una muntanya russa que et va pujant i baixant i et va portant. Per mi és indissoluble, no? Jo crec que el 50% d'una pel·lícula, sigui la pel·lícula que sigui, el 50% per mi, per molt complicat i per molt sofisticat i per molt car que sigui la imatge, no? El 50% i no més, el resto és també el so i la música, no? Perquè amb dues coses van juntes. Sempre, per mi, van juntes. I per això m'ha agradat molt sempre treballar amb músics i tinc molts bons amics músics, no? Començant per tu. Però vull dir que sempre m'he entès molt bé amb els músics. Sempre, sempre. Ah. I m'ha agradat no composar, però estar molt a prop del músic a l'hora de concedir una música i de com treballar-la i de com utilitzar-la en la pel·lícula o en el que faci. No? Les Variacions Gold són un molt bon exemple d'aquesta relació que tens amb la banda sonora. I jo recordo especialment el final del documental. Aquell joc que feies amb la melodia del piano, cada tecla de piano apareixia... Era una nota, cada nota. Un quadret que se sobreposava a la immensitat del cosmos, diguéssim. Sí. I al final, aquelles notes s'acaben convertint en estrelles. Això és una de les imatges de les primeres imatges que jo coneixia de tu, perquè, clar, jo a l'època aquesta de l'estoc de poc i encara era bastant marrec. Bueno, era una juguesca, no? Era poder jugar amb la teoria aquesta dels colors i otorgar a cada nota un color, etc. I una mica jugant amb això, i després un tio, que tampoc me'n recordo com es deia, que havia creat l'instrument que tocaves notes i corresponia un color en aquelles notes i no sé com apareixia, no sé, perquè això era una mena de lambic estrany de no sé quin segle, no? Aquesta relació amb la nit, el fet de donar-te'n que és un període que reorganitza les nostres relacions, en el sentit de que et permet estar més obert a segons quines coses i més tancat segons amb quines altres. Soc molt, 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 molt productiu per la nit, no? I la nit, entre llegir, navegar per internet, a veure pel·lícules, jo què sé, tantes coses, no?, que...
a vegades la nit se'n fa fins i tot curta, no? Perquè com és un espai més no sé, un espai de recreo en relació al dia, no? Allà pots fer coses que durant el dia no tens temps de fer, perquè durant el dia estàs més obligat per la feina i tot això. En canvi, per la nit, agafes tot aquell temps que creus que necessites per fer moltes altres coses, o simplement per dedicar-te a el que t'agrada, o a estudiar. Jo sempre dic que jo segueixo estudiant i em sembla que la curiositat és una de les coses que em mou més, no? És la insaciable curiositat per saber coses, per llegir coses, per entens? No només la informació, que també, però sí per no parar mai d'aprendre. I a mesura que em vaig fent gran, m'agafa més estrès de pensar allò de dir, hòstia, és que hi ha tantes coses que vull conèixer, que vull saber, o que... I dius, hòstia, cada vegada em queda menys temps, no? Tinc aquesta ansietat per la curiositat, que és el que... A mi és el que em manté més viu, no? El saber que... Que hi ha tantes coses que encara has de saber. Pel resto de la meva vida, no? Recordo que en l'època que dirigies BTV i que jo vaig començar a treballar-hi, ja va ser un pioner en l'ús de les xarxes socials. Internet començava a ser una cosa que estava començant a aparèixer llavors i de seguida t'hi vas ficar apassionadament. Quina mena de relació s'estableix amb la gent a l'altre costat de la pantalla de l'ordinador? Que no s'estableix amb la gent, diguéssim, amb la que et creus de dia. Bueno, en aquell moment, per mi, era una bogeria veure o saber que podies... O sigui, el xat, una cosa que... Uh-huh. Que ja quasi la paraula xat ja no es fa servir, quasi. De tan present que és. De tan present ja ni esmenta, no? Però en aquell moment, que era l'any 97, que era quan vam començar tots a tenir internet, a BTV, ja per les nits, posàvem un xat en directe. Sí, sí, sí. Que, bueno, el fèiem servir pràcticament els quatre que treballàvem a BTV i els quatre enteradillos o modernillos que es connectaven. Però era una novetat. Com jo tenia aquella obsessió de que per la nit teníem que seguir fent coses, no? Pues una bona estona de xat, no? I tot això, allà va començar una mica tot això de l'internet i jo confesso que durant un temps vaig estar molt enganxat amb els xats. T'enganxaves com una droga. I hi ha la possibilitat de reinventar-se també, igual que, saps, vull dir, que diuen, sempre expliquen que el naixement de les grans ciutats, no, a Londres, de París, el fet de que no se't conegués va permetre el naixement de la moda, gairebé, és a dir, que tu disfressaves el que volies gràcies al fet que ningú sabia d'on venies. Si segueixes aquest joc, diguéssim, pot arribar molt lluny i fins i tot a perillosament lluny, a vegades, clar, no? Clar. És a dir, que té un punt morbós, claríssimament, però també té un punt de coneixement. Jo recordo haver tingut unes converses que per mi van ser, bueno, com bum, no? Com una explosió. Clar. Perquè eren converses que no havia tingut mai... era un tipus de conversa que no havia tingut mai amb ningú. No? I parlaves de coses amb les que no havies parlat mai amb ningú. Hi havia un potencial d'intimitat. Arribaves a entrar, diguéssim, a la cuina de la casa de molta gent que no sabies, en realitat, qui hi havia a l'altre costat. No? O els nanos aquests que escoltaven les primeres ràdios, que es construïen una ràdio i llavors, hi ha alguien ahí, no? Aquesta idea de que pots establir contacte amb algú que transcendeixi la teva vida quotidiana, tots els lligams que tens de la teva vida quotidiana, per connectar amb alguna altra cosa, sigui el que sigui. Aquest documental Son and Moon, no? Sí. Que també és una manera d'establir contacte amb un més enllà. Mm. És a dir, que la humanitat també viatja a través de l'espai, a través de les zones, en un més enllà, que l'home pot superar gràcies a la tecnologia, segurament, no? Explica'm una mica l'origen d'aquest projecte del Son and Moon. Son and Moon és una... No és un encàrrec, veus? Uh-huh. En realitat és un senyor que un bon dia em diu, mira, sóc molt amic del Michael López Alegría, que és un astronauta d'origen espanyol, no? De pare espanyol, però de mare americana, no? I que tenia molt bon contacte amb aquest astronauta. I diu,
El podem tenir per lo que vulguem, se'ns presta a fer el que sigui. Va, collonut, no? Qui no ha volgut ser astronauta algun dia, o conèixer un astronauta, o etcètera, no? Vam aconseguir que ell ens passés totes les gravacions personals al llarg dels 7 mesos que estava allà dalt, no? A l'estació espacial. Que són hores i hores i hores i hores i hores i hores i hores de converses privades, no? Però hem aconseguit esbrinar també una altra cosa que era molt maca, que era, bueno, molt maca, o molt trista, segons es miri, que era el distanciament que tenia amb el fill, no? És a dir, ell intentava mantenir una comunicació cada dia amb el seu fill, i tu veies que el fill cada dia s'avorria més parlant amb el tio que estava allà amb una... Clar, a la tele. Anava dimitint a poc a poc. Sí, i a poc a poc veies que el fill ja no li feia ni cas, no sé què, i el tio intentava llegir-li The Princess Bride, no, no sé què, i l'altre anava fent el burro per l'habitació. I, bueno, adiós, adiós, no, no, que escrira, no, no. I veies aquesta impotència, no?, de comunicar-se amb el fill, i que cada vegada aquest distanciament era més bèstia, no? I llavors, bueno, per això es diu Sun and Moon, no? El fill i la luna, no? La lluna, no? El fill, sí. Ah. Jo, a mi m'agrada molt el documental, és molt maco. A més, té una música preciosa, que és el Mica Luna. El Mica és un crac, no? Un crac. A Manel lo conocí en el... Sí, hace más de 10 años ya. Tenía dudas en aquel momento él sobre qué música poner, y encontró temas míos que tenía en su iTunes, y le gustó, me llamó y me le pasé unas maquetas y enseguida conectamos. Me invitó un día a su casa, me enseñó imágenes, la historia del documental, le pasé enseguida varias ideas que me vinieron a la cabeza porque el tema me parecía interesante y enseguida encajamos. Y fue muy rápido. Manel es una persona que le da mucha importancia a la música, él siempre tiene esta idea de que las películas o documentales son mitad imagen, mitad música, ¿no? Y eso para un músico, ostras, te da una importancia que no es como, bueno, algo que suena de fondo, ¿no? En una tercera o cuarta capa o algo así. Hacemos un tándem, yo creo que bastante, bastante bueno. Que a veces te tiras hablando con directores media hora para llegar a un punto, y a veces con Manel, me acuerdo en Sun and Moon, la secuencia final, es que aquí quiero un sonido que se quedó así parado, ¿no? Y, ostras, me dijo, un hilillo místico. Y se quedaron esas dos palabras, hilillo místico, y me quedé así. ¿Qué será un hilillo místico, no? Y al final, claro, ¿no? Lo encuentras rápido. Y es una ventaja, porque Manel escucha tanta música y tan buena música que enseguida te entiendo. La soledat m'agrada, també. També et dic això, que la soledat, jo crec que hi ha gent que li fa pànic, la soledat. Hi ha gent que no sap estar sola. Vull dir, que agafen, li agafen com terror, la soledat. A mi, en canvi, la soledat m'encanta, perquè ets l'amo i ets l'amo de les teves decisions, de les teves... No? Per això, a vegades, m'ha costat, de vegades, conviure. No? Ah. Conviure, per mi, se m'ha fet difícil, no? Com si és una mica fracassat en la convivència, perquè penso que tinc molta tendència a anar sol per la vida. Soc fill únic i això també marca. No? I, no sé. A Barcelona, a Rosa de Foc, hi fa sortir el bar Cangrejo. Sí. Que és el lloc on portes amics que et venen a visitar a fora, per dir-los, això és la Barcelona... Lo poc que queda d'una Barcelona que ja pràcticament ja no es troba, no? I aquest és un últim reducte que ja està bastant adulterat, no? Però que si vols fer flipar amb algú, que diguin, portes allà i bueno,
hòstia, això m'ha molat, no? O sigui, triomfa segur, és un èxit assegurat, no? El portes al cangrejo i ja està, no? Señoras y señores, el cangrejo, aquí con vosotros, de nuevo, como si fuera una niña otra vez, ¡María Jiménez! Un altre indret peculiar que vas descobrir gràcies al rodatge és aquest, aquest taller de marionetes de, del Pepe Otal. Explica'ns què és això, exactament. Bueno, rodant La Rosa de Foc, òbviament, descobreixes Barcelona, perquè per molt que hagis nascut en aquesta ciutat i per molt que te l'hagis trepitjat, sempre hi haurà coses que no has vist mai o que no coneixes. I una de les que més em va sorprendre va ser l'existència d'aquest taller de titelles, que és un lloc realment màgic, i te'l recomano que vagis a veure'l, perquè és un lloc màgic, és com entrar en el món del Tim Burton, per exemple. Ple de titelles, és un taller, per tant, ja fan, fabriquen, talla, donen classes per fer tal, i fins i tot fan petites funcions de titelles i tal. I està molt a prop del cangrejo. Ara estàs fent de padrí d'una banda de rock molt jove. Com es diuen? Els has fet el Holly Bouncer. Holly Bouncer. Sí, bueno, des que els conec, perquè són amics del meu fill, des que els conec el que faig és el que puc, aconseguir-los contactes, en fi, perquè jo al llarg dels anys puc fardar d'unes certes amistats que poden ajudar doncs, a cremar, diguéssim, pantalles, no? La primera vez que me comentó algo de ellos, no sé si fue una vez trabajando en su casa hasta las 2 de la mañana, revisando guión, imagen, y me comentó, mira, estoy, ¿qué te parece esto? ¿No? Y me pasó un vídeo en el iPhone allí, ¿no? De una grabación. Y yo le di mi opinión, ¿no? Hostia, están bien esta gente, son frescos, jóvenes. O sea, me recordó un poco, digo, hostia, esto es como yo cuando tenía 20 años menos, ¿no? Tirándome por el escenario y toda esta historia, ¿no? Més que ser nuestra padrilla, es un amic més y tenim molt bona relació amb ell. I el que fem és un cop a la setmana o quan ens ve de gust o quan se'ns acut, doncs diríem, escolta, Manel, et sembla bé si venim a casa teva? I quedem amb ell, anem a casa seva i ens posa pel·lícules. Com que ell se sent part d'aquest projecte i nosaltres també sentim que ell és part d'això, li agrada estar implicat i li agrada... Té paraula i vot, sí, té paraula. No. O sigui, a nosaltres ens marca també el que ell digui, saps? Els hi faig els vídeos, que això és amb el que m'ho passo millor, no? Perquè per mi, a part de que faig això, sèries i pel·lícules, no sé què, a mi poder seguir fent videoclips o treballar música, imatge, etc., bueno, és una cosa que és una debilitat, no? El tema audiovisual és el que ell porta, o sigui, és el que ell es dedica, és la seva gran passió. I llavors, quan ja ens vam conèixer, va veure que no sé, teníem alguna cosa en comú, per dir-ho d'alguna manera, que, saps, teníem una relació, va decidir començar a participar i voler fer-nos videoclips, voler moure'ns, no sé. El Manel és un home que els concerts els viu molt, però els viu sempre darrere d'una càmera. Aquest privilegi de despertar-te i apuntar-te al somni, que sí. A mi m'agradaria.
friso perquè pugui recordar un somni. Es veu que ens podem programar el fet de recordar o no recordar els somnis. Ah, sí? Es veu que si tu, abans de dormir-te, et dius demà recordaré el somni, es veu que el pots recordar. Ah, sí? M'han dit, m'han bueno, explicat. Ho provaré. T'ho has provat, per això, no? Ho vaig provar una vegada i em va sortir. El que passa que tampoc em va agradar recordar el que havia somnat. No m'agrada el somni. No, i ara fa poc em va passar el mateix. Vaig recordar el somni i em va afectar d'una forma molt viva. Que els éssers humans volem fer obres d'art. O creiem en la possibilitat de reproduir la vida, perquè sabem que afectarà a la gent igual que ens afecta a nosaltres els somnis. No? És a dir, que sabem que no és real el que hem somiat, però ens ha afectat com si fos una cosa real. Mm-hmm. I només aquest càlcul ja segurament està al darrere de la idea de... Sí, i que ens prenem més en sèrio dels somnis del que creieu, del que ens agradaria, no? És a dir, sempre són com un toque de dir, hòstia, he somiat això, que fort, tal, i et quedes... Dient, no, però és un somni, o sigui, no, sempre ens afecten més del que... I com que tu estàs utilitzant les pel·lícules que veus... Les que fa, segurament, clar. Una forma molt semblant. En realitat, el que faig és ficar-me dintre el cap una pila d'imatges i de coses que són les que m'ajuden a rodar després. Quan vaig a un rodatge, tinc que fer aquesta seqüència. Aviam, per on començo? Tal. Va, llavors dius, va, això és com aquella pel·lícula. No sé, llavors, pam, no? Fa servir una mica la teva memòria visual, etc. I et trobes amb situacions i circumstàncies que dius, això ja estava fet, perquè tot està fet ja. Diu, això és com aquella seqüència d'aquella pel·lícula, i ho faré així. No és que copi, no? Sinó que t'inspires amb allò per resoldre-ho, no? El més important és que tot el que fem, almenys en el meu cas, és per passar-m'ho bé. O sigui, no té sentit fer una cosa que se suposa que fas l'ofici i et dediques a el que t'agrada i patir. Al contrari, jo crec que el que hem de fer és... Imagino que tu disfrutes. I, no? Disfrutes fent el que fas, perquè si no, no ho faries, no? I jo també, en el moment del rodatge, ets com Déu, saps? I decideixes i tal. I no et dic, ja en el moment del muntatge, que és on realment jo em sento absolutament realitzat i absolutament... és el millor moment. Quan estàs a la sala de muntatge... I allà decideix, allà sí que ets una mica com Déu. Un mercat tradicional, no? Un mercat de la boqueria, el mercat dels encants. Això no és així, és el caos domesticat. Sí, bueno, i és clar. De fet, segurament trobes coses molt més interessants al mercat de Sant Antoni i a la boqueria i als encants. Busques unes coses, però de pas en trobes unes altres. I sobretot, dones compte de que abans que tu, hi ha hagut molta més gent que ha fet coses, llibres, etc. No? Els encants, també hi vas sovint? O... Hi vaig als encants perquè casa meva és una mica un museu, a vegades. És una casa plena de trastos, la major part són trastos, plena de records. Jo sempre em defineixo com a maximalista, no com a minimalista, saps? És a dir, tinc horror a les parets buides. I necessito que totes les parets estiguin plenes de coses, de referents, de llibres, etc. No? Hi ha gent que, en canvi, no, que necessita aquella... Pàgina en blanc. Sí, pàgina en blanc, parets blanques, i, bueno, i deu ser molt zen, això, o el que sigui, o ajuda a la meditació. Jo no, a mi m'agrada estar rodejat de monstres i de coses maques, de coses sinistres, bueno, perquè forma part del món, no? Del meu món, hi ha coses maques i coses sinistres i coses estranyes, no? De cara a la gent som normal, aparentment, però... Thank you.
Vamos passear na floresta escondida, meu amor. Vamos passear na avenida. Vamos passear... Ve la TV. Solo si es buena, ¿eh? Wow, wow, the table, bam, bam.